Ajuda incondicional pels refugiats ucraïnesos i ajuda també pels afectats del terratrèmol de Turquia i Síria. En especial, en aquest segon país encara hi ha moviment per ajudar-los com sigui del terratrèmol de fa 3 setmanes. Anem fins a Artés i tenim a la Laia Cerarols. Laia, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda. Doncs aquí fa 15 dies, en aquest espai d'Artés, que el que estan fent veïns és recollir material, com veieu darrere nostre hi ha bastant moviment a hores d'ara, per recollir material per enviar a poblacions de Síria. Ens acompanya el Joan Babeli. Joan, bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Joan, tu ets d'Artés, però a més tens família i amics a Síria que estan patint els efectes d'aquest terratrèmol. Jo sóc d'Artés, evidentment porto 43 anys a Catalunya, i el qual sóc de Síria, d'Alep, concretament, on està el terratrèmol. Per tant, no veu dubtar ni un moment en engegar aquesta campanya per poder ajudar a familiars, amics i veïns que ho necessiten de la zona. En cap moment, en cap moment. I, a veritat, la gent d'Artés també m'ha embossat això, perquè realment no sabia com fer. Diu, muntarem una campanya, i l'Ajuntament s'ha involucrat al 100%, la gent i la comunitat, mira, ara ve la comunitat diguem-ne d'evangelistes aquí a Barcelona, mira, han portat moltes coses, realment estic... Mira, també venen de Barcelona, de Tarragona, de Blanes, també. Joan, com està sent la comunicació aquests dies amb els familiars i amics de la zona afectada? Alguns que no he pogut connectar perquè no sé què ha passat amb ells, però els amb altres que no, estan bé, però hi ha molta gent que estan familiars, la meva neboda, de l'altra, dormen en cotxe perquè no tenen casa, ja no tenen sostre. I la situació és dramàtica. El bitxó, que ja està, diguem-ne, amb els sustos repetits o el pànic que està repetint, hi ha gent que està tenint infarts. Joan, gràcies per explicar-nos el teu testimoni. El fet a mida, deixarem que acabis d'arreglar totes aquestes caixes. I agraïm, ara m'ho pot posar. Gràcies, Joan. Unes caixes que marxaran aquest cap de setmana i que, com veieu, doncs, ara mateix el que està fent tot aquest grup de voluntaris és posar-ho tot preparat. També tenim també aquí a la Navila. Navila, bona tarda. Sí. Hola, bona tarda. La Navila, que és voluntària, però a més és regidora de l'Ajuntament d'Artés. Navila, des de l'Ajuntament no ha dubtat ni un segon en cedir aquest espai a tot aquest grup de voluntaris per poder donar un cop de mà. I tant, clar que sí, perquè és el mínim que podem fer com a ajuntament, i aquí com a equip de govern també, que tenim també la regidora Eli també des de Cultura, però també és membre de solidaritat amb nosaltres, que ja portem aquí una setmana intentant ja organitzar totes aquestes caixes que teniu aquí per poder ja portar-les correctament i que no tinguin problemes a les aduanes, al poble sirià, que amb el problema de terratrèmol pues ja sabeu el que ha passat. Navila, els veïns d'Artés han respost de seguida portant material, però també venint a donar un cop de mà en cada moment que tenen lliure. Efectivament. No han tingut cap dubte en cap moment en venir a ajudar, com en venir a portar totes les coses. Com pensa que això és diari, tenim aquesta muntanya de roba i a la tarda ja està pràcticament de... Ja que no tenim res, ja és pràcticament ordenada. Navila, doncs deixarem que segueixis treballant, perquè el que volem fer també, gràcies, és conèixer el Ramon. Ramon, bona tarda. Hola, bona tarda. Ramon, tot aquest material marxarà cap a Alep i també marxaràs tu personalment a acompanyar tot aquest munt d'ajuda que marxa cap a Síria. Sí, sí, evidentment, al moment que sapiguem que el vaixell descarrega, arriba al port de Latakia, jo agafo un vol cap a Damasc i allà em venen a rebre doncs, l'alcalde d'Alep i l'arcabisbe, i llavors ens anem a portar-ho in situ amb la gent, que ho estan esperant, però com el manar? Ramon, ja per acabar, hem parlat de tota l'ajuda que està venint d'Artés, però aquí, aquests dies, fins a aquest punt del Bages, ve gent de tota Catalunya a portar material. De tot Catalunya, d'arreu. Acaben d'arribar de prop de Barcelona, bueno, de tot arreu. És que del Maresme... En fi, sí que voldria fer una crida, que, és clar, per portar tot això fa falta diners per poder pagar el transport, i llavors això és, sí, també és vital. Ramon, se'ns acaba el temps d'aquesta connexió, gràcies per explicar-nos en directe el fet a mida, ja ho veieu, Artés és un no parar de voluntaris i veïns que venen fins aquí per portar material i també per ajudar a preparar-lo, per enviar-lo cap a Síria a les persones afectades pel terratrèmol. Ja ens alegrem que sigui així. Gràcies, Laia, que vagi bé, molt bona tarda. Fem una pausa curteta i després conversa amb Care Santos. Fins ara.